El Teatre Municipal de Roses va acollir anit el primer dels actes pròpiament dit dels carnavals, que per cert va crear una gran expectació, ja que es varen acostar fins al teatre més de 200 persones per veure el sorteig de l'ordre de sortida de les colles per les passades de carnaval. Abans de començar, la representant d'una de les colles va demanar perquè no es ficaven totes les boles al bombo i es posava així fi al privilegi que les 15 colles que han guanyat alguns dels premis tinguin dret a escollir ordre de sortida. La regidora va dir que ho estudiaran i ho portaran a una de les reunions amb les colles de carnaval per decidir-ho. Un cop acabat el sorteig, va sorgir un problema. El representant de la colla PBA es va queixar que la seva colla no havia sortit. En mirar el per què, varen veure que havien repetit un número en les inscripcions. A partir d'aquí, uns demanaven que es repetís el sorteig, altres donaven una altra solució, fins que l'assessor de cultura i antic regidor de festes va oferir a la colla PBA el seu número i la seva colla va dir sortirien l'última. També es va modificar l'horari perquè les colles puguin estar a l'Avinguda Roda abans de l'inici de les rues. En total, aquest any hi haurà 58 colles.